Bon dia, companys. Des de CATAC us volem manifestar això. Els treballadors i treballadores de la sanitat pública de Catalunya manifestem que actualment la ciutadania ens retreu pèrdues en la qualitat de l'atenció sanitària, en accessibilitat, accés de burocratització i discontinuïtat assistencial, deshumanització, precarietat dels recursos humans i materials, invasió del sistema públic per als interessos privats i economicistes, etc. Tot carregant sobre les nostres espatlles, amb el sosteniment d'un sistema públic deficitari i abusiu vers els seus treballadors com a tals i com a ciutadans, tanmateix receptors d'assistència sanitària. No podem, sinó, estar totalment d'acord amb la percepció que la societat té del nostre sistema sanitari i com la resta de ciutadans n'estem esgotats i fastiguejats amb aquesta situació d'abús contra tota la societat i contra tots els que treballem en la cura de la salut. Un status quo abusiu que ja comencem a sentir com a normalitat. I és que en aquest punt on veiem que ha arribat l'hora de dir prou. Totes i tots plegats hem acabat per normalitzar l'escassetat del personal sota excuses culpabilitzadores vers els mateixos professionals i treballadors i treballadores, mentre deixàvem la pell i la salut treballant i vèiem minvar els nostres drets laborals històrics i ben guanyats. Per un tercer acord digne que millori les condicions de treball i un salari acorde amb els temps actuals i que repercuteixi en totes les categories professionals. Sanitat pública de qualitat! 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 Sanitat pública de qualitat!